Jo vaig començar a anar a repàs a les tardes d'un projecte que es deia Atzavara i ahir vam començar a fer, van invitar i vam començar a fer activitats i me van invitar a aquesta excursió i vaig acceptar-ho en ganes. Este projecte el vaig conèixer a través d'Atzavara, perquè anava molt per les tardes i allà fem activitats diferents. Me van proposar este projecte, jo vaig veure que m'anava molt bé perquè m'agradaria molt participar en aquestes activitats. Perquè així fem més activitats i coneixem gent nova i pots fer nous amics i pots conèixer també nous llocs, com ara que aquest lloc no el coneixia. Per el meu punt de vista, anat és que conèixer gent nova, així aprenem coses noves entre nosaltres, aprenem cultures noves també, que tenim cultures diferents, i que hi ha gent també aquí, per exemple, que no sap parlar ni castellà ni català, per supost que estem aquí per traduir i per ajudar-los, i que no coneixen també la ciutat, i els estem ajudant. Estem molt a gust. Que he fet una excursió en bici des de Tortosa i ara estem aquí al Dove. I m'ha agradat perquè hem anat en bici que ens ho hem passat bé, i més en amics, i també conèixer gent nova també, i ha estat molt bé, m'ha agradat molt. Això m'agrada perquè, és a dir, quan estàs amb la gent que coneixes, tu passes bé, però si coneixes a gent nova, tu passes més bé perquè coneixes noves coses, aprens coses d'ells i ells aprenen coses de tu, i així també podem fer amics i està molt bé. El que més m'agrada del projecte és la sortida de bici, així que hem sortit tots junts, així aprenem coses entre nosaltres, i el que no m'ha agradat més és la sortida ha anat molt curteta i m'agradaria fer-la la pròxima vegada llarga. El que més m'ha agradat és que he anat per Via Verda i he anat per un lloc que no coneixia, com ara el Dove i aquest lloc al costat del riu, que estem ara, i m'ha agradat molt. El que menys m'ha agradat és el de la pandèmia, i és que no hem pogut avançar més el nostre recorregut. I si no hi hagués pandèmia ho haguéssim pogut fer més llarg i estaria més bé. M'agradaria que fessin activitats diferents, per exemple, sortides, que anem al museu, per exemple, a aprendre coses noves. A part de fer excursions, enmig de les excursions fer uns jocs per a conèixer la gent, com per exemple fer grups o alguna cosa, un grup contra un grup i després mesclar els altres grups, i així la gent se va parlant, perquè si hi ha grups la gent s'ha d'ajudar, i com que s'ajuda que se comuniquen, i així un aprèn de l'altre i al final s'acaben coneixent.